El Joan Oriol, un dels fitxatges d'aquesta temporada del Mallorca. Vinc amb molta il·lusió, crec en aquest projecte tan il·lusionant i esperem que tots junts, tant jugadors com l'afició, estiguem aquest any lluitant per estar a primera i aconseguim l'objectiu que serà poder disfrutar d'estar amb el Mallorca a primera divisió. Us esperem al camp i esperem que nosaltres estiguem a l'altura de tots vosaltres. Gràcies.